tenim a taula, tal com vosaltres podeu veure el programa, a Marina Elias, professora del Departament de Teoria Sociològica, Filosofia del Dret i Metodologia de les Ciències Socials de la Universitat Autònoma de Barcelona. De la Universitat de Barcelona. El doctor Antonio Ariño, que és catedràtic de Sociologia de la Universitat de València, actualment és rector de la Universitat de València. A Constantín Korotkov, que és estudiant, aquí ve amb un paper completament d'estudiant, sobre la seva màster, i també farem una presentació més detallada. I també Basil Tavikov, que és economista de formació també, també ve des d'una perspectiva d'estudiant. Tenim quatre veus, que les dues primeres seran la d'Antonio Ariño i Marina Díaz, seran intervencions al respecte, com vosaltres teniu el programa del perfil dels nous estudiants, centrar una mica la seva intervenció, la presentació d'una sèrie de dades i l'anàlisi d'una sèrie de consideracions a partir d'aquestes dades, i també de la Marina Díaz, dels efectes de la crisi en les decisions dels estudiants. I després tenim dues perspectives. Hem posat el títol del programa Posa la tria després del grau, que són dues experiències, de Constantí, però el cop i de Basil. Abans de començar la intervenció dels ponents, crec que el sistema aquí no fa falta que ens recordem mutuament que el tema del perfil dels estudiants és important, però si estem aquí no farem aquí una intervenció gratuïta que no serveixi per res, però sí que volia fer tres reflexions molt breus, que quan parlem del perfil dels nostres estudiants, avui es deia a la sessió d'aquest matí, a la primera sessió, la importància de conèixer dades al voltant no només dels estudiants en general, però en aquest cas al voltant expressament dels estudiants, per tal de basar les polítiques d'educació superior doncs, en evidències, en documentació, en poder-les formular més crítiques. Jo crec que aquest canvi és un canvi important que jo penso que s'ha fet al voltant de moltes qüestions importants de les universitats, que són les que afecten fonamentalment doncs, les qüestions també de tipus docent, però que en canvi estem en una fase més incipient pel que fa referència a les dades que ja existeixen i que es tenen sobre els estudiants. Crec que la política d'estudiants encara ha d'entrar en aquesta dinàmica de polítiques més basades en evidències i aprofitar al màxim la informació existent. Fa uns anys era difícil plantejar-se aquest objectiu perquè no hi havia suficients dades. Jo crec que avui dades n'hi ha moltes. I el que falta és poder-les analitzar bé, explotar-les bé, però no ens falta. Per tant, el que es tracta és de treballar-les i d'intentar, sobretot, ser suficientment creatius com per poder trobar aquelles relacions entre dades que ens permetin esbrinar per hora d'anar algunes de les polítiques. No? La segona reflexió que volia fer és que és cert que en tots els processos de canvi de model formatiu a la universitat, jo no em referiria només a Bolònia, sinó en general la preocupació cada vegada més forta sobre la qualitat de la docència, al llarg dels últims anys, s'està convertint en aquest moment més en una preocupació al voltant de la qualitat de l'aprenentatge dels estudiants, que és com hauria de ser i que hauria de ser la conseqüència lògica de qualsevol preocupació per la millora de la qualitat de la docència. No? I clar, parlar de qualitat de l'aprenentatge requereix conèixer molt a fons els sistemes d'aprenentatge, els estils d'aprenentatge, les maneres com s'enfronta la informació i la construcció de coneixement que fan els estudiants que estan a les aules de les universitats. Potser ens hem quedat a vegades, fins i tot la gent que ens dediquem a aquest tipus de qüestions, més amb una imatge a vegades de com aprenen els estudiants pensant en com nosaltres potser apreníem, quan els canvis que s'han produït, que els últims com a mínim 15 o 20 anys són suficientment potents, o per pensar que la manera de construir coneixement de les generacions més joves té elements comuns, però té molts elements diferents respecte a les maneres de processar i de construir el coneixement que nosaltres, per exemple, protagonitzat amb els nostres processos formatius, el que tenim ara. No? Per tant, aquesta segona part ja són dades que no són avui dades estadístiques sobre determinades qüestions que potser són més fàcils de copsar, sinó que requeririen, probablement, per conèixer més el perfil dels nous estudiants, requeriria probablement també fer recerques una mica més en profunditat, més qualitatives,
sobre estils d'aprenentatge, docència, alguna de les coses que es parlaran aquí ja comencen a abordar aquestes qüestions. A mi em sembla que són molt importants perquè complementen les dades més, entre cometes, clàssicament treballades estadísticament o que són més fàcils a les que es pot accedir i que requereixen un nivell d'investigació menys des del punt de vista sofisticat. Aquest nivell sobre l'aprenentatge requereix un nivell més d'oportunitat o més qualitatiu. I la tercera reflexió que volia fer és que també és cert que la situació actual, tant des del punt de vista laboral, com social, com política, etc., està incidint d'una forma molt clara respecte al concepte del que vol dir un bon nivell d'aprenentatge i també un bon nivell d'ocupació, un bon nivell quan s'entén que la persona està en bones condicions per incorporar-se al món del treball. Jo crec que la reflexió al voltant d'això, tots la fem, com a adults i com a ciutadans, però probablement, des del meu punt de vista, com a mínim penso que encara falta aprofundir una mica més en el sentit que pot tenir la formació universitària avui pels estudiants i veure quina distància té respecte a la que té per nosaltres com a docents o gestors de les universitats. Crec que aquí també hi ha un cert gap que en algun moment doncs potser valdria la pena també analitzar-lo. Són tres reflexions molt breus perquè el que interessa és escoltar-me de la taula, però sí que les volia plantejar la primera sobre la importància de treballar dades, perquè dades n'hi ha, intentar no complicar les dades amb dades que no siguin equiparables més o més altes i treballar-les de manera més compartida possible. La segona, que els coneixements sobre les gestions també siguin sobre la forma d'aprendre i com incidir perquè aquest aprenentatge sigui de qualitat. I la tercera, aquesta breu reflexió respecte a quina percepció tenim nosaltres de quin sentit té la formació universitària avui i quina és la que perceben o que d'alguna forma pensen que cal que tingui o que tingui pels estudiants. Bé, dono la paraula, en primer lloc, a Antonio Aliño, que com he dit és catedràtic de Sociologia de la Universitat de València, vicerrector de Convergència Europea i de Qualitat de la mateixa universitat, una persona coneguda per les seves també publicacions. A més, és el director de l'Observatori de la Vida i Participació de los Estudiantes. Aquest és un observatori que se l'ha treballat dia a dia i amb un esforç continuant. No existiria si no fos per la persona que existeix. I jo crec que bueno, va ser un pas important en el seu moment quan es va constituir. Va ser amb l'anterior equip de la Secretaria d'Universitats, quan estava el Mario Rubidal, el secretari d'Universitats. I a més és una persona que dins del seu àmbit de la sociologia pues, té una llarga trajectòria tant cerca com fins i tot de ser pioner o no? Promotor de moltes iniciatives com la revista, per exemple, Arxius de Ciències Socials i altres publicacions de reconegut prestigi en el seu camp. Jo crec que prenem la paraula, com tot Toni Aliño, i més o menys farem unes exposicions que no passin del quart d'hora per tal que després pugui haver-hi intervencions de la resta de persones. Gràcies. Bon dia, moltes gràcies, Miquel. I bueno, pues, benvingudes i benvinguts a aquesta trobada que jo crec que efectivament, com ja ha dit Miquel, planteja una problemàtica molt important. Jo tinc que donar especialment les gràcies pues, a les persones que varen fer possible que el que era una idea que veníem treballant algunes persones durant algun temps fora possible com a realitat fins avui. Després d'avui no ho sé, però fins avui. I així està Àngels Alegre, que estava en el Ministeri en aquell moment, i Mercedes Chacón i Mario Rubiralta i realment nosaltres que jo crec que érem aventureros, un grup de persones aventureres en la universitat en el camp de la sociologia sobre el tema d'estudiar els estudiants, pues trobarem reforçament i això ha fet possible que pugueu trobar en aquest moment pues, encara viva una pàgina web que després veureu que és l'Observatori sobre la vida i participació dels estudiants. Tractaré de ser molt sintètic, encara que tinc una presentació llarga, però deliberadament l'he fet llarga per a que qui vulgui després mirar la presentació pugui tindre el material. Jo tractaré d'ajustar-me als 15 minuts, que d'alguna manera és raonable, com ha marcat el moderador. Dic-vos ja que me trobo en una situació d'ambivalència, d'esperança i de desesperança. Esperança perquè en aquest moment pues, estan naixent observatoris, com per exemple pues, el de la Universitat de Barcelona, que d'alguna manera han sortit de les idees que hem sembrat durant aquests anys en les jornades. S'estan llegint tesis, i crec que per així estava
Laura Daza, no? Que ha llegit, Lídia, perdó, Lídia Daza, que ha llegit la seva tesi fa poc i també s'està llegint en altres universitats. El que vol dir que hi ha un caldo de cultiu en aquest moment d'interès sobre la problemàtica dels estudiants des d'una perspectiva diferent a el que podríem dir documentació administrativa. Documentació administrativa, totes les universitats en tenim a muntó, encara que en general no l'aprofitem, com ja s'ha vist amb anterioritat. Documentació administrativa n'hi ha, però altre tipus de documentació més rellevant que tinga en compte que els nostres estudiants són persones adultes, és algo, fixeu-vos, vos contaré una anècdota, un col·lega de la meva universitat va dir que els estudiants no tenien que omplir cap enquesta, perquè els estudiants quan omplien enquestes sobre avaluació del professorat, en realitat el que diuen és si el professor li s'ha caigut simpàtic o antipàtic, si és guapo o feo, i millor que sigui feo, perquè així se concentraran en l'aprenentatge, no? Clar, literal, literal. Anècdota literal i, bueno, sabeu anècdotes, no podem entendre moltes. Escolta, són persones adultes. Són persones, ciutadans i ciutadanes que tenen drets, drets legals. Bueno, doncs jo crec que és molt important comptar amb la seva veu i això és el que nosaltres volem des de fa temps, a través de metodologies diferents, comptar amb la seva veu, inclús anar un poquet més enllà i que l'observatori siga el seu observatori, no un observatori que d'alguna manera fem els adults o els investigadors sobre ells. No? Bueno, doncs tenint en compte això, la última idea introductoria és que jo vaig a utilitzar del gran conjunt de dades que tenim ja en un ventall d'enquestes ampli, vaig a utilitzar un fil conductor. I el fil conductor és al voltant de la pregunta de si la universitat espanyola està o no democratitzada des de la perspectiva de l'accés dels estudiants a la universitat, des de la perspectiva de la seva trajectòria i des de la perspectiva dels seus resultats. No? Perquè una cosa és que la universitat s'hagi massificat en els anys 80 i 90 i una altra cosa és que s'hagi democratitzat. Per abordar aquesta qüestió tenim alguns conceptes que estan rodant per ahí molt de moda, que és el que es diu ara equitat participativa. Cuidado. I per què no dic igualtat participativa? Ah, perquè hi ha una diferència substancial entre dir equitat i dir igualtat. Veritat. Pareix que no, però hi ha una diferència política, econòmica, que té moltes conseqüències. Bueno, doncs nosaltres, al parlar de democratització, ho fem des de la perspectiva de la igualtat. I jo tractaré, en les dades més empíriques que vaig a utilitzar, parlar d'igualtat i diversitat. Perquè si volem estudiar els perfils, jo crec que les claus són aquestes. En quina mesura hi ha igualtat, com un imperatiu d'una societat contemporània, democràtica, i especialment d'universitats públiques, i en quina mesura hi ha diversitat i com atenem també a aquesta diversitat. Són les dues grans problemàtiques, no? Bueno, pues, en aquest sentit, comencen dos diapositives en les dades d'ara mateix de la universitat en Espanya. Així vegeu com el moment àlgid de la matrícula van ser els anys 97, 98, 99, 2000 i a partir d'ahir caigué, però si ara incorporeu, tant teniu, si incorporeu la matrícula en els màsters oficials, estem tornant a dades en 2011-2012, estem tornant a dades en la universitat de l'any 98-99. I encara és previsible que creixin malgrat la pujada de les taxes. Jo en aquest sentit crec que els estudiants actuaran racionalitzant la seva despesa, reduint el número de crèdits del que se matricularan, però la universitat encara ofereix perspectives socials de millora social tan importants com per a no tractar d'invertir en formació universitària. Així que les xifres combinant grau i postgrau poden créixer. Una altra dada complementària de l'anterior, que també parlarem de la mobilitat internacional, és la de com han anat evolucionant els estudiants europeus en la seva mobilitat, fonamentalment a través del programa Erasmus. I teniu les dades des de que comença el programa fins a 2010-2011, en concret, tant els que venen com els que se van en Espanya. Bé, per a nosaltres era molt important des del principi estudiar els estudiants. Per què? Pues perquè en definitiva tot el gran canvi de l'espai europeu
era, se deia la centralitat en els estudiants, el aprendre a aprendre, que és un canvi en la metodologia, però també en els destinataris. Això, a més, se podria lligar en un canvi que s'està produint en la indústria contemporània. El gran canvi, la tercera revolució industrial que està començant ara, no consistirà en què se fabricarà, sinó en qui fabricarà. Gràcies a les impressores digitals, estem veient que ja se pot fabricar en casa. Veritat? Per tant, aquí estàvem parlant del mateix canvi. No de les metodologies dels professors, sinó de les metodologies que incorporaran els estudiants per al llarg de tota la seva vida aprendre a aprendre. És un canvi de destinataris. La centralitat dels estudiants és algo que no es té que quedar a soles en paraules. És una revolució d'una profunditat molt gran, no? El resultat de l'aprenentatge i la paraula màgica que apareix en tots els documents a partir de 2005, de la qual ja parlarem després, equitat participativa. Clar, això significa que s'incorpora en l'espai europeu la problemàtica de la dimensió social que no existia en 2008, en 1998, no existia fins a 2005. I qui introduís la problemàtica de la dimensió social? Les associacions d'estudiants. Són les associacions que participen en el procés els que comencen a plantejar què passa en la igualtat, què passa en els problemes de beques, què passa en el problema de la financiació de la mobilitat, etc. etc. I des d'ahir s'introduís la dimensió social entesa com a equitat participativa. I això comporta que hi hagi tota una sèrie de problemes, inclusivitat, beques, serveis acadèmics, serveis socials, sistemes d'informació... Ja, però ja on estan els estudiants? O sigui, tot el procés de Bolonya se dissenya per als estudiants, sense els estudiants. Qui són els estudiants? Com són els estudiants? Els estudiants de 2010 són exactament els mateixos que el de des de 1960 i que des de 1990? Tenen les mateixes predisposicions a l'aprenentatge? Tenen les mateixes competències? Són més torpes com estan habitualment acostumats a dir alguns col·legues que diuen el nivell no para de baixar. I dius, deu d'estar baix terra des de fa molt de temps. Perquè com tot ja està baixant, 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 doncs realment no sabem on estarà. Veritat? O senzillament és que són diferents. I aleshores, si són diferents, quines són les seues diferències? I per què nosaltres que som de la generació... Nosaltres parlem de mi, clar. Nosaltres que som des de la generació letrada, no entenem els de la generació audiovisual i pensem que, en definitiva, tot el que no vinga per les lletres està mal. De la mateixa manera que Platón pensava que tot el que no venia per la paraula era un desastre. Què deia Platón dels llibres? Diu, els llibres és el pitjor invent que ha pogut fer la humanitat. Perquè va resultar que a partir dels llibres ja no és necessari memoritzar, el tens en el llibre. I per tant, una activitat fonamental per al ser humà, que és memoritzar, ja no és necessària. Deia Platón. I què deiem nosaltres ara de totes les noves tecnologies? Veritat? Per tant, com són els estudiants d'avui? Quines característiques tenen? I sobretot mirem-lo en termes positius. Quines habilitats i competències noves tenen que són millors que les nostres? I no en termes negatius. Bueno, doncs, això és el que d'alguna manera se traduís en un mental de preguntes i comencem a treballar en l'observatori. Què sabem d'ells? La primera pregunta que nosaltres farem és, doncs anem a los informes que fa l'INJUVE periòdicament i no hi ha res sobre els estudiants universitaris. No existeixen. En INJUVE, l'organisme estatal que se dedica a estudiar a la joventut en Espanya i no diu res en ningú dels seus informes sobre els estudiants universitaris. Bueno, sí, la Fundació BBVA ha fet una sèrie d'estudis que jo he intentat moltes vegades que me faciliten les microdades, però absolutament impossible. I després tenim els estudis que va fer el professor Mas Joan i que es van publicar en la revista Papers. Jo crec que són els primers estudis i en paral·lel pues, nosaltres estàvem treballant d'un grup de companys estaven treballant de l'ofici d'estudiar en la universitat. Això crec que són les dues grans referències i per a mi, des de luego, pues, el veure aquell número monogràfic de Papers va ser tot un descobriment perquè, en definitiva, ja vaig trobar una alma gemela en la qual me podia sentir que compartia algo, no? Compartia interès. Pues, en aquest context també tenim Eurostudent a nivell europeu, que és una enquesta que sabeu que se fa en un grapat de països, però en Espanya, paradoxalment, els resultats no es publicaven, els resultats no es coneixien. Participava Espanya, però
no hi havia una publicació i una presentació dels resultats. Tanmateix, si els estudiants no tenien molta informació, els sociòlegs sí que sabien molt sobre el sistema social i que s'estaven produint canvis importantíssims que tenien rellevància per als estudiants universitaris. S'estaven produint canvis en l'estructura social i familiar. S'estaven produint canvis en el que denominem, també una paraula sintètica, però que té molta complexitat, globalització i societat del coneixement. S'estaven produint canvis no en les TIC, sinó en els nous règims de comunicació i organització. Perquè aquestes tecnologies no només són tecnologies d'informació, són tecnologies d'organització. I per tant, com incidia això en tots els processos de transmissió del coneixement i de l'aprenentatge? Sobretot, s'estaven produint canvis que no s'havien produït durant 40 anys en la funció del capital educatiu en el mercat de treball. Perquè fins a meitat dels 90, el mercat de treball i el capital educatiu funcionaven en paral·lel. Sempre el mercat de treball demanava més capital educatiu. Sempre. Sempre hi havia més llocs de treball que oferta de titulats. Però a mitjans dels 90, aquestes dues curves començaren a creuar-se. I les universitats han viscut com si això no passara. I per què passava? I en quines direccions passava? Per tant, de totes aquestes coses sabien moltíssim. I de la mobilitat internacional, etc. etc. Bueno, la conclusió és que efectivament feia falta fer un observatori de la vida i participació dels estudiants i nosaltres començarem a treballar ja en aquesta idea de la mà del Ministeri en 2009, primavera de 2009. Buscarem els referents internacionals, que seré molt ràpid, per a que es vegeu, que són les enquestes nacionals sobre participació dels estudiants que existissin en Canadà, en Estats Units, en Anglaterra, en França, en Austràlia, etc. etc. Si teniu les referències, i jo ara no me detindré, però sobretot existís l'Observatori de la Vie Étudiante en França, que és una joia enmig d'aquest desert, perquè l'OVE, del qual no he sentit parlar res al conferenciant primer que hem tingut, no ha dit res, fa tot el que ell ha dit des de principis dels anys 90, per a França. I l'OVE nacional se replica en totes les universitats franceses. I ja fa tot això per a les universitats franceses. No? Per tant, ens resulta molt fàcil acudir a mirar i de prendre perquè realment és un marc extraordinari. Bueno, i ahí s'hem situat nosaltres amb tres grans enquestes que ja s'han traduït en llibres o informes. La primera, Universitats en classes, la teniu gratuïta i la podeu descarregar. La segona també la podeu descarregar des d'aquest dilluns i després vos donaré l'adreça Desigualtat, Diversitat i Universitat, gratuïta. I falta pues, l'estudi que hem fet sobre els estudiants Erasmus en les universitats espanyoles, que esperem que també se puga donar a conèixer properament. Bueno, salte aquestes problemàtiques perquè hi me centro en desigualtat i diversitat. La problemàtica de la desigualtat per a nosaltres és importantíssima perquè jo crec que la universitat ha viscut en la fantasia de que realment la massificació era igualtat i era democratització. I això no és de veres. Així teniu tres columnes. En la primera tenim les dades d'acord amb la enquesta de població activa dels homes que tenen entre 40 a 59 anys i que per tant podem pensar que és l'edat dels pares dels estudiants que estan en la universitat. Veritat. I tenim que el 51,5 té un nivell d'estudis baix, el 30,6 un nivell d'estudis medi i el 18 un nivell d'estudis alt d'acord amb els estàndards per a mesurar els nivells educatius establerts per UNESCO. Si anem a els pares dels estudiants universitaris, mireu com canvia la cosa. El 30,2 són fills de pares amb estudis alts, el 30% mitjans, el 32,2 d'estudis baixos i el 7,6 no ho sap. I si anem a la tercera columna, que és de l'enquesta que acabem de fer ara, dels pares dels estudiants Erasmus i de mobilitat internacional, ahí sí que ja estem parlant d'una selecció de classe claríssima. El 62,4 dels Erasmus són fills de pares amb estudis alts.
Això ho tenim exactament igual per a les mares aquí, ho teniu per a l'ocupació dels pares aquí i ho teniu per a l'ocupació de les mares aquí. Per tant, jo crec que la conseqüència des del punt de vista de la desigualtat en la universitat és molt clara. Quan es parla d'equitat, se pensa que d'alguna manera aquestes tres columnes tindrien que tindre els percentatges iguals. És a dir, que si en la societat hi ha un 51,5% de persones que tenen un nivell d'estudis baix, en Erasmus i en la universitat hauria d'haver estudiants de pares en aquest mateix percentatge. Això seria equitat. Cada grup social està representat en la universitat de la mateixa manera que està representat en la societat. Ara bé, això és igualtat? Això és el que jo volia cridar l'atenció. Quan se parla d'equitat participativa, se tracta de que els grups socials tinguin, davant dels drets que siguin, siga la salut, siga l'educació, una presència idèntica a la presència que tenen a la societat. Però això, des de luego, no és la igualtat, o almenys no és la igualtat, des de luego, com jo l'entenc. Bé, diversitat. La diversitat en la Universitat Espanyola, sense dubte, està tenint moltíssima importància en direccions molt diverses. I les variables que podem considerar, entre altres, serien, entre altres, però variables que és imprescindible considerar, el sexe. En aquest sentit, pues, tinc que recordar que la interpretació que ha fet Anna de les dades d'història, ja li ho he comentat, no era correcta. Diu, home, 45% dones i 55% homes, estan equilibrats. No, no, que va, és una titulació clarament masculinitzada, perquè en aquesta edat, en la població, els homes són més que les dones. Per tant, és una titulació clarament masculinitzada. Són 10 punts de diferència que no és qualsevol cosa. Tenim moltes titulacions feminitzades, claríssimament. Claríssimament, des de fa molts anys, totes aquelles que són una prolongació pública dels treballs familiars. Magisteri, infermeria, ensenyar i cuidar, etc. Són titulacions feminitzades. Ara passa medicina. Però tenim titulacions masculinitzades amb un caràcter refractari a qualsevol canvi. Per exemple, educació física i esportiva. I clar, pareix curiós, veritat, educació física i esportiva. Doncs si mireu en el conjunt de la població, les dones i els homes en les edats tempranes practiquen l'esport pràcticament en percentatges equilibrats. Però a partir dels 15 anys, les dones abandonen la pràctica esportiva en un percentatge clarament superior als homes. I això es reprodueix en les titulacions. Bueno, pues, el sexe, l'edat és importantíssima, l'origen en aquest moment, el nivell educatiu, la diversitat funcional, que és la manera de dir en l'actualitat el que es deia abans discapacitat o minusvalia, les condicions socioeconòmiques, el règim de dedicació i especialment les dades. Especialment, molt especialment, les dades. Per a veure la qüestió de les dades teniu esta gràfica que és molt expressiva. Diu, nivell d'estudis dels pares dels estudiants en 7 titulacions amb una composició social més injusta. I teniu, en concret, medicina, teniu farmàcia, enginyeries, dret, filologies, infermeria i magisteri. Bueno, comparem la primera i l'última, no? Medicina. Nivell educatiu alt, 51%. Magisteri, nivell educatiu alt, 22%. I això podeu fer-lo universitat per universitat i titulació per titulació. I veureu com la desigualtat per rames és importantíssima. Així que diversitat i desigualtat se combinen de formes molt complexes que és necessari tindre en compte en els estudis. Per a tractar un poquet d'anar acabant, no? Perquè segurament que ja quasi m'estiraran de temps, el que es pot dir, i aquí utilitzo una frase de l'informe de la Comissió Europea sobre l'Erasmus, diu, los estudiantes universitarios son un grupo selecto en la mayoría de los países europeos. Los estudiantes Erasmus constituyen un grupo selecto dentro de dicho grupo. Aleshores, democratització? Sí, però relativa. No és general, no és general, donat que l'accés està determinat per tota una sèrie de variables socioeconòmiques importantíssimes.
no accedís qui vol, això no és deber, sinó que ha superat determinades condicions. És segregativa per itineraris i nivells i és selectiva o de logro perquè per el camí o per la trajectòria d'alguna manera no estan disponibles per a tots els mateixos tipus de capital i d'oportunitats. És dir, que queda molt de camí que recórrer en les universitats públiques, per lo menos en les qüestions d'igualtat. I això es veu, per exemple, quan s'estudia el capital, els tipus de capital necessaris per a la mobilitat. En primer lloc, i més enguany ja que altres anys, es necessita un important capital econòmic. Important. En segon lloc, es necessita un capital cultural, i dintre del capital cultural tenim que incloure, per exemple, el domini de l'anglès, a banda d'alguna altra llengua, segons on se'n vaig a anar, però com a mínim un domini de l'anglès. Veritat? Capital relacional, perquè hi haurà que buscar lloc de residència, etc, etc. Per tant, el capital relacional és importantíssim. I el que Valéry Ehrlich denomina capital migratori, i que podríem, a lo millor, però jo vull respectar la seva denominació, és les experiències de mobilitat que ja se tenen. Per dir, en quina mesura els que se van d'Erasmus, amb els seus pares ja han viatjat molt, ja han viatjat a soles per a aprendre anglès, veritat? És a dir, mobilitat crida a mobilitat. Bueno, pues, així n'hi ha moltes qüestions i tancaré la meva intervenció en el que podríem denominar les paradoxes que s'estan produint en els sistemes educatius madurs i que jo crec que, com no estudiàvem aquestes problemàtiques, pues no les estem veient adequadament. El primer és el que podríem denominar l'efecte Mateo. Sabeu que és una... està tret de l'Evangeli, no? I diu, al que más tiene, más le dará. Bueno, pues, efectivament, la financiació pública generalitzada de l'educació pública fa que els que més tenen guanyen més de la financiació pública. Lo millor és l'indicador de l'esperança de vida educativa. Una cosa que fins ara pues, no parlàvem, no? Esperança de vida educativa. Quina és l'esperança de vida educativa d'una persona que fracassa en edats molt tempranes? No se reincorporarà ja fàcilment a una carrera i, des de luego, amb poca formació al llarg de la vida. En canvi, qui culmine una carrera té moltes probabilitats de fer al llarg de la vida formació equivalent a una altra carrera. Per tant, aquí hi ha una qüestió importantíssima. Però fixem-nos, no passa només en l'educació, passa en tot el que denominem alta cultura. Resulta que l'òpera, la música clàssica, està finançada amb diners públics de tot el món. I qui s'aprofita d'ella? Les classes mitges altes. Per tant, efecte Mateo. Que el que més té, més se li dona. En les societats liberals i democràtiques. Segon efecte, l'efecte ecològic. Lo que és bueno para unos, puede ser malo para otros. És a dir, els que triomfen en el sistema educatiu, magnífic, han tingut un capital extraordinari, però al entrar en xoc en el sistema social, és molt roïn per als que no tenen capital. Tenen unes desigualtats perquè ara el capital educatiu se converteix en el principal capital d'estratificació social. I com deia Simmel, qualsevol altre capital se pot distribuir per una revolució. Però el capital educatiu és l'únic que no se pot distribuir per ninguna revolució. Perquè el tens incorporat i és el teu capital, de veritat. No se pot distribuir. Simmel deia, el bé més aristocràtic de tots és el capital educatiu. Ho deia en 1909. Bueno, pues, efecte ecològic. I el que pot ser beneficiós a nivell individual pot ser perjudicial en el plan col·lectiu. Això són paradoxes de caràcter ecològic. És a dir, el que algunes persones prosperen, i aquí té que veure molt tota la problemàtica de l'excel·lència, a través del sistema educatiu, al sistema li produeix necessàriament un bé, des del punt de vista de la cohesió social, o genera més exclusió social, més disgregació social, etc. etc. Hem de reflexionar aquestes qüestions. I finalment, l'efecte de maduració. Un sistema educatiu
amb més capacitat d'incidir en el mercat de treball, genera més desigualtat i menys cohesió. Cada un pensa que ell està en la posició que està per el seu mèrit. En cap moment pensa que era necessari construir a través del nivell de l'Estat, a través dels diners de l'Estat, universitats, professorat, això, tot el que té és per el seu mèrit. Veritat? Per tant, un sistema educatiu més madur genera classes socials meritocràtiques que pensen que tenen el que es mereixen i que els altres també tenen el que es mereixen. D'acord? Bueno, pues jo crec que aquestes són reflexions d'alguna manera que ja salte, reflexions que d'alguna manera permetixen, se poden extraure quan tu estudies la problemàtica de la desigualtat i la diversitat en el perfil dels estudiants universitaris. Les nostres enquestes donen moltíssimes més dades que aquestes que jo he seleccionat, les teniu en aquests enllaços totes, en la pàgina web campusvivendi.com, la teniu en el Ministeri, i poden descarregar-se gratuïtament els llibres, i bueno, pues acabaré dient que possiblement el observatori se salvarà gràcies a que la CREUP, que és l'organització dels estudiants en Espanya, està disposada a ficar-se dintre del projecte i seran els estudiants els que salvaran un projecte que hauria de ser del Ministeri. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Antonio. Marina Díaz, com he dit abans, doctora en Sociologia, professora de la Universitat de Barcelona. El seu treball sobre política educativa, educació superior i sobre anàlisi de tasses d'abandonament, impactes, és una molt reconeguda experta en el tema. Directora de la tesi de Lídia d'Alta, que s'ha citat abans, també és una bona investigadora del tema, que és famosa de Lídia, és una d'ella. Endavant. Gràcies. Bé, bon dia a tothom. Primer de tot, moltes gràcies per donar-me l'oportunitat d'explicar-vos qui és el GRET, què és el que fem i quines són les dades que tenim més recents sobre els estudiants universitaris i també els efectes de la crisi. Per posar-vos en context, us volia dir que jo vinc en representació del GRET, que és un grup de recerca del Departament de Sociologia de l'Autònoma. Tot i que per situacions contractuals, ja sabeu que el tema de contractes avui en dia a la universitat va com va, estic de professora a la Universitat de Barcelona i aquest grup de recerca fa recerques des dels anys 80 sobre la relació entre educació i treball. Tenim diverses línies i una d'elles està especialitzada en educació superior i el seu impulsor va ser en Josep Maria Majoan, que ha comentat que era l'ànima bessona de l'Antonio Ariño, o sigui que ja veureu que té moltes... es complementa molt bé el que us presentaré amb el que us acaba de presentar l'Ariño. Bé, el que us presentaré són diverses recerques, que ara us explicaré quines són, que intenten veure quin és l'impacte en els estudiants des del seu punt de vista sobre la implementació del procés de Bolonya i sobre l'últim curs que podem analitzar, l'augment de les taxes universitàries. Com tots bé sabeu, des del 2008 fins avui en dia tenim una famosa crisi econòmica que també està impactant en la situació dels estudiants i per tant també és important posar-ho sobre la taula quins efectes ha tingut. Com ha comentat l'Ariño, fins... és cert que la universitat no ha sigut equitativa ni igualitària, però fins al 2008 sí que semblava que cada vegada més l'expansió educativa ajudava a la mobilitat social ascendent de molts dels joves. I el que estem detectant i el que veureu en les dades que us presentaré és que a partir del 2008 doncs aquesta situació que tendia a ser positiva no s'està frenant. Llavors, les dades que us presento provenen bàsicament de tres recerques. La primera és amb dades del 2008 sobre una recerca que va demanar el Vicerrectorat d'Estudiants, el GRET, que vam fer una anàlisi de les 14 titulacions pilot que hi havia en aquell moment a l'Autònoma
l'espilot demanades pel Tursi, i es va fer una anàlisi, com us dic, sobre l'impacte del procés de Bolonya en els estudiants universitaris. Després teniu una recerca que es va dur a terme del 2008 al 2011 del Plan Nacional, i aquesta recerca es va fer a les 4 universitats públiques de la Regió Metropolitana de Barcelona, per tant s'incloia l'Autònoma, la UB, la Politècnica i la Pompeu. I en aquesta recerca hi havia també dades qualitatives, quantitatives, i també s'intentava, una mica com s'esmentava abans, tenir en compte l'aprenentatge, però no només amb enquestes, sinó amb entrevistes a professorat, a estudiants, per veure quines repercussions estava comportant el procés de Bolonya en l'aprenentatge dels estudiants. I últimes dades que teniu, que són recents, estan a la cuina en aquests moments i les hem remogut aquesta setmana, són dades d'accés dels estudiants universitaris, dades cedides per l'oficina d'aquí de l'Autònoma, perquè volíem intentar veure si realment els estudiants feien estratègies diferents de matrícula. Com comentava l'Antonio Arino, si realment es matriculen de menys crèdits, etcètera, etcètera, i és també el que us presentaré ara. Llavors, com us deia, el 2008 vam començar a fer aquesta recerca sobre la implementació del procés de Bolonya i els canvis pedagògics que s'estaven duent a terme en aquell moment, si realment duien a terme ajudaven a que els estudiants desenvolupessin un aprenentatge més profund, més significatiu, etcètera, etcètera. I el que vam veure en aquell moment és que realment les metodologies pedagògiques que s'estaven començant a implementar tenien efectes generalment positius. Tant l'avaluació continuada, el treball en grup, seminaris, participació, portafolis, el que tots vosaltres sabeu, comportaven un millor aprenentatge pels estudiants, més significatiu, positiu en molts sentits. També vam començar a detectar en aquell moment que segurament pel fet de que tot just es començava, hi havia una forta càrrega de feina pels estudiants, hi havia encavalcaments amb moltes assignatures, havien de fer moltes feines amb molts treballs en grups en moltes titulacions, i això també vam detectar que comportava certs aspectes negatius, que segur que n'heu sentit a parlar, com certa fragmentació del coneixement pel fet d'anar fent un treballet cada mes, situacions de a totes les assignatures tenir treballs en grup, i això el que comportava era molt estrès per part dels estudiants, alguns d'ells s'acaben repartint els treballs en grup. Bé, els estudiants també tenen maneres d'intentar sobrevenir les càrregues de feina. I també veiem que, tot i que les metodologies pedagògiques tenien efectes bàsicament positius, el que era clarament necessari és que hi haguessin recursos al darrere. Recursos tant per reduir les ràtios professor-alumnes com perquè hi hagués formació pel professorat, etcètera, etcètera. Això ho vèiem el 2008. Amb els pressupostos que hi ha avui en dia us podeu imaginar el que ha vingut després. Llavors, un altre aspecte que vam veure que Bolonya comportava, que no estava tan estipulat com el fet de l'aprenentatge profund, és que les metodologies pedagògiques d'avaluació continuada de treball en grup comportaven que l'estudiant hagués d'estar més hores a la universitat. És a dir, aquell model d'estudiant en el qual anava el primer dia, agafava el programa de l'assignatura i tornava a aparèixer el dia de l'examen i no apareixia més durant el curs, això a Bolonya, en la majoria de titulacions, no ho permet. Llavors, el que vam veure és que aquesta presència física de l'estudiant a la universitat comportava més contacte amb els companys, més contacte amb el professorat, i finalment el que acabava comportant és més integració dels estudiants a la universitat. I què comportava aquesta integració? Doncs tant a través d'enquestes com a través d'entrevistes vam veure que això ajudava en el seu aprenentatge, que reduïa l'abandó universitari, que hi havia millors taxes de rendiment, etcètera, etcètera. És a dir, vam veure que era com un efecte no esperat del procés de Bolonya, però molt positiu en el seu aprenentatge i en reduir abandons, etcètera, etcètera. Els efectes positius que sempre presento tenen un però al final. El però el teniu aquí entre parèntesis, que és que vam veure que tot això era positiu per un perfil d'estudiants. Per un perfil d'estudiants que podia venir cada dia, que no havia de treballar i que es podia permetre estar
100% de les hores dedicades als treballs en grups, als treballs, al que se'ls demanés. Per tant, era un efecte beneficiós per una bona part dels estudiants, que són els estudiants tradicionals, però no per aquells que es defineixen com no, estudiants no tradicionals, que la definició és diversa segons els estudis, però poseu-ho amb gent de més edat, amb càrregues familiars, que hagin de treballar, o que tinguin situacions diferents al perfil que tenim pensat com a estudiant jove universitari. D'acord. Després, com us dic, el 2008 també vèiem que la implementació del procés de Bolonya comportava aquests aspectes pedagògics, però també hi havia aspectes estructurals a destacar. I el que vèiem és que el fet de que hagis estat altres hores a la universitat comporta menys facilitat per combinar-ho amb feina. I llavors dona menys probabilitat als estudiants, menys possibilitat en moltes titulacions de poder combinar estudis-feina, cosa que, com sabeu, aquí hi ha molts estudiants que ho fan. Això es va intentar compensar amb moltes titulacions amb vies lentes, però les vies lentes encara són molt poc demandades pels estudiants i és una qüestió institucional que encara veiem que no està resolta. I l'altre aspecte important que sabeu que va comportar Bolonya és la desaparició de les diplomatures de 3 anys i que ara tots els graus són de 4 anys. Llavors, el que sabem per altres estudis i per estudis internacionals també és que els estudiants, quan trien la titulació, el que fan és un balanç del risc que els comporta estar 4 anys o 3 anys a la universitat. Llavors, si venen, per exemple, de famílies amb menys recursos econòmics, el seu risc és més elevat. I això què és el que comporta? Doncs que acostumin a triar carreres més professionalitzadores, relativament més fàcils i que tinguin una durada al màxim de curta possible. Llavors, el que us podeu imaginar és que la composició social és diferent amb, era diferent amb llicenciatures que amb diplomatures. I aquí teniu, bé, com us dic, els estudiants fan aquesta autoselecció intentant reduir el risc, i el que teniu aquí són les dades, el 2008, de la diferència de composició social entre llicenciatures i diplomatures. Si ens fixem només en la banda baixa, amb el verd més fort que teniu els que tenen pares fins a estudis primaris, veieu la diferència entre les diplomatures, el 51% tenen pares amb estudis primaris, i en canvi a les llicenciatures eren el 30,7%. Com sabeu, les diplomatures en aquella època eren poques i per això explica que la composició social total, la barra que teniu al final, s'assembli molt a llicenciatures. Però si veiem la diferència entre una i l'altra, realment el 2008 ja es veia clar que aquests joves que venien de famílies amb menys recursos econòmics el que acostumaven a triar és les diplomatures intentant reduir el risc. Ja vam pensar en aquell moment que el fet de que tot tingués una durada de 4 anys, això posava en situació complexa a joves que volguessin accedir a la universitat i que vinguessin de famílies de menys recursos. I precisament les dades que ens ha cedit l'oficina d'aquí de l'Autònoma, el que ens permeten veure en perspectiva és precisament aquesta davallada de fills de pares amb estudis primaris que fan accés a la universitat. Us poso en situació. Aquestes són dades 2008, 2011 i 2012 d'accés a la universitat per diplomatures, i 2011 i 2012 no existeixen diplomatures, però el que hem fet és seleccionar el que eren les antigues diplomatures que ara són graus, és a dir, l'antiga diplomatura de magisteri de primària, ara és el grau de primària. Passa de 3 a 4 anys, però només hem seleccionat aquestes titulacions. Què és el que veiem? Doncs si ens fixem una altra vegada en els estudis primaris, que és la línia que teniu a Nadal, com han descendit des de l'any 2000 fins al 2012 els nanos que, joves que entren a la universitat que tenen pares amb estudis primaris. D'acord? Recordem, 2008-2012 tenim la crisi econòmica entremig, però del 2008-2011 el que hi ha bàsicament és l'impacte del procés de Bolonya, aquest canvi de 3 a 4 anys de les titulacions, i 2011-2012 el que intentàvem veure era l'impacte de l'augment de les taxes. D'acord? Si veieu, l'impacte de l'augment de les taxes és relativament poc, passant d'un 42% a un 40%, però
penseu que només és un any, amb tan sols un any ja hi ha hagut una disminució, i segona perquè bàsicament el que han fet els estudiants és reduir crèdits, entrar igualment a la universitat i reduir crèdits. A més sabeu que fins ara hi ha hagut el discurs de que es compensaria amb beques i bueno, que tota, després es va plantejar el tema de les beques i que per tant seria d'ajuda, tot i que està comportant problemes avui en dia. Bé, una altra de les dades que us volia presentar és, com us deia abans, el fet de que els estudiants combinen estudis i treball. Això torna a ser estudiants d'accés, és a dir, quan accedeixen al primer, el que diuen si combinen estudis i treball o no. I el que veiem en aquest cas és que el no treballa, que és el verb més fluix que teniu a Nadal, ha anat disminuint. És difícil de saber si aquesta disminució es deu a l'impacte del procés de Bolonya, que no deixa combinar estudis i treball, o deixa menys, o l'impacte de l'augment de l'atur entre els joves. D'acord? Per tant, és difícil veure que hi ha aquí darrere, però sí veiem que hi ha una bona part dels estudiants que fins i tot quan entren a la universitat ja combinen estudis i feina. Bé, com us deia, us plantejo el tema de les beques. Aquí teniu les beques només del Ministeri. També a les bases de dades que ens han donat hi ha les beques de la universitat, però sabeu que moltes beques que es donen a la universitat són de fills de treballadors de la universitat i per tant no podíem veure aquest fet que siguin beques d'ajuda a famílies més desafavorides. I el que veiem del 2008 al 2012 és un increment en la quantitat de beques que ha donat el Ministeri. És cert que també hi ha hagut un increment molt alt de demanda, sobretot el 2012 hi ha hagut un increment altíssim de demanda i moltes d'elles, no sé si heu estat el cas de les notícies que han sortit en els darrers dies, però moltes d'elles encara estan per resoldre, hi ha molts casos fins i tot de morositat per part dels estudiants, d'haver-se matriculat i ha de donar-se que no poden pagar la carrera. Em sembla que va ser a Madrid, a la Complutense de Madrid, que van fer fora uns estudiants i ara els han tornat a admetre perquè no pagaven les quotes que havien de pagar, etc. Potser és la dada, tot i que segurament serien necessàries encara més beques, sí que és cert que hi ha hagut un increment de les beques del Ministeri i com teniu a baix, a més també es veu que s'intensifica la relació entre que els donin una beca i que siguin pares amb estudis primaris. És a dir, que realment aquestes beques sí que van dirigides a famílies desafavorides que segurament no entrarien a la universitat si no fos a través d'aquestes beques. Sempre he dit que quan diria una dada positiva, diria un però, i ara ve el però, i és que moltes, si tenim en compte que els estudiants el que intenten és reduir el risc, i com dèiem abans, els estudiants que venen de famílies desafavorides encara intenten més reduir el risc, aquestes beques, com sabeu, van en relació al rendiment. Llavors, això el que hem detectat que provoca i encara pot provocar més és que els estudiants continuïn, que venen de famílies desafavorides i que tenen beca, continuïn triant aquestes carreres més fàcils i per tant que tinguin menys prestigi per garantir mantenir la beca i garantir tenir una titulació. És a dir, que és com una arma que té un doble tall, que és difícil de resoldre, no tinc la solució, però simplement perquè ho tinguem en compte. D'acord, llavors com a panoràmica general, la idea és que els efectes pedagògics que vam veure amb la implementació del procés de Bolonya, que com us he dit van ser essencialment positius, tot i que hi vam detectar algunes coses no tan positives. Per altra banda, teniu els aspectes més estructurals dels canvis en la llargada de les titulacions, i també de combinació estudis-feina. El que ha passat en tot això, que vèiem el 2008, és que ha impactat la crisi econòmica, han impactat les retallades i han impactat les taxes universitàries. I això què és el que estem veient que està comportant? Doncs un fre en aquests aspectes positius més pedagògics. Un fre per què? Doncs perquè, com sabeu, és necessari un cert llindar perquè les nostres idees d'una bona docència es duguin a terme, un
conseller Isna, em refereixo a que, per exemple, dur a terme treball en grup, sabeu, tots sabem que pot comportar efectes positius, però si tenim aules, com a mi em passa i molts de vosaltres deu passar, que tenim 80 estudiants i volem fer que duguin a terme grups, treballs en grup i poder fer un cert seguiment, acaba sent una tasca força impossible que fins i tot pot acabar comportant efectes negatius. I és amb aquesta idea de que s'està produint com un fre de tots aquests aspectes positius que es veien en la implementació del procés de Bolonya, doncs avui en dia amb les retallades, etcètera, etcètera, està comportant més dificultats en que realment l'aprenentatge sigui més profund i també un risc de que aquest aspecte tan positiu que vam veure que comportava Bolonya, que era la integració dels estudiants a la universitat, doncs això no s'acabi de dur a terme. I per últim, el que teniu, que lliga també amb el que deia l'Antoni Oriño, és aquest canvi en les condicions de vida dels estudiants, també per aquest augment d'un perfil no tradicional a la universitat que comporta situacions bé, dures, per exemple, el tema de la morositat i que un estudiant el faci per a la universitat és una situació extremament dura, però altres situacions més dures. Si algú de vosaltres va veure ahir un reportatge que vam fer a TV3 sobre joventut, es farà una idea del que esmento aquí. I per no acabar amb qüestions negatives, us volia aportar diferents recomanacions que hem anat extraient de totes les recerques que hem anat duent a terme i del que us he presentat ara. A nivell institucional crec que és necessari tenir en compte aquestes 6 coses que hi ha aquí. En primer lloc, és important que les institucions promoguin activitats de participació social i acadèmica dels estudiants. És a dir, claríssim que quan els estudiants tinguin un sentit de vinculació amb la universitat, això els aporta efectes positius i també aporta efectes positius a la universitat. Segurament no cal acabar amb la idea de college i anar tots amb la samarreta amb el nom de la universitat, però sí que hi hagi aquest tipus d'activitats és important. En segon lloc, és important garantir que tota activitat docent estigui ben pensada i que arribi aquest cert llindar de qualitat. Per tant, que hi hagi formació, que hi hagi recursos i que hi hagi uns objectius clars. Ja sé que parlar de recursos en una situació com l'actual és difícil, però de vegades no és qüestió d'injectar diners, sinó fer bones franges horàries, redistribuir bé el professorat que un té, etcètera, etcètera, per arribar a aquest llindar de qualitat. També, en tercer lloc, teniu que és important tenir en compte per als estudiants diferents del tradicional. Sovint es pensen polítiques o es pensen intervencions institucionals que només tenen en compte un tipus un perfil d'estudiant i avui en dia el perfil d'estudiant és divers a la universitat. I per tant, les polítiques específiques han de tenir en compte aquest tipus d'estudiants i també han de tenir en compte que les titulacions són diferents. No hem de pensar una política per totes les titulacions perquè, com tots vosaltres sabeu, les titulacions són diferents en termes de composició social dels estudiants, però també en termes de composició de professorat, d'interessos, etcètera, etcètera. I per tant, sovint polítiques pensades per tota la universitat acaben portant efectes perversos. Evidentment, valorar els riscos de l'augment dels costos que comporta estudiar a la universitat, tant els costos directes de les taxes com els indirectes del fet de que l'estudiant no estigui treballant i per tant sigui un cost per la família, etcètera, etcètera. I finalment consolidar i augmentar beques compensatòries i beques de tot tipus per garantir que tothom, que hi hagi equitat i que tothom tingui possibilitats d'entrar a la universitat si és que ho vol. Si persones amb una formació molt, molt completa, però que tornem a insistir aquí, venen doncs, a donar la seva reflexió des de la perspectiva d'estudiant. El Constantín és estudiant en aquest moment de doctorat a l'Universitat de Girona. Ell va començar el curs de màster d'Erasmus Mundus sobre visió en robòtics i després que va cursar en diferents universitats, la de Heriot-Watt, la de Girona i també la de Bolonya. Després va decidir incorporar-se a aquest laboratori on en aquest moment està desenvolupant la seva tesi doctoral. Inicialment els seus estudis o un dels treballs importants que
que preparant aquest petit currículum es destacava era el desenvolupament d'un sistema de manteniment predictiu de l'equipament dels tramvies de Barcelona, que va ser potenciat posteriorment i que va ser una investigació important en tot el teu currículum. I actualment el que està fent també dins del mateix laboratori és està desenvolupant la seva tesi sobre la detecció automàtica de melanoma mitjançant la visió per computador. Per tant, estem amb un perfil d'estudiant, després presentarem a Basil i el teu protagonista com veu Pablo. Aleshores, comencem per protestir, tu tens la paraula. Muchas gracias. Bueno, antes de todo quería pedirles perdón por los errores que voy a cometer seguramente, porque es la primera vez que hago una intervención en castellano, sobre todo ante un auditorio tan grande. Pues soy estudiante, como me han presentado, en la Universidad de Girona. Trabajo en un proyecto de investigación, ya llevo 2 años trabajando en él, y es sobre la detección de melanoma en sus primeras fases. Bueno, melanoma es un cáncer de piel más mortal, pero lo que pasa es si lo detectamos en las fases muy temprano, es totalmente curable. Y hemos desarrollado un escáner de un cuerpo completo para detectar los cambios que pueden señalar de un tumor en desarrollo y que permita a los doctores de extirparlo. Y bueno, el proyecto es muy interesante, bastante complicado, y lo que me inspira a trabajar en él es la posibilidad de salvar vidas en el futuro. Eso es muy... bueno, esta idea me gusta. Y la decisión, por qué decidí hacer el doctorado en la Universidad de Girona, está directamente relacionada con el máster que hice hace ya 3 años, sí, es mucho tiempo. Es un máster internacional que está dentro del programa Erasmus Mundus. Erasmus Mundus es lo mismo que Erasmus, que ya ha mencionado el señor Niño, pero es para los estudiantes no comunitarios, es decir, fuera de la Unión Europea. Y hay varios programas en diferentes campos. Eligen estudiantes, según nuestros profesores, los mejores estudiantes de todo el mundo. Normalmente esos programas son organizados en consorcios. Consorcios que incluyen 2, 3 o 4 universidades situados en diferentes ciudades de Europa. Y los estudios normalmente se reparten por semestres en estas universidades. En mi programa, que se llama VBOT, es por Vision and Robotics en inglés, consiste de 3 universidades, es la Universidad de Heriot-Watt en Edimburgo, la Universidad de Gerona y la Universidad de Borgoña en cerca de Dijon. Pues después de los 3 semestres podemos elegir una ciudad, una universidad o una empresa dentro de la Unión Europea para desarrollar nuestra tesis. Y pues después del segundo semestre decidí hacer las prácticas de verano aquí en Girona, trabajando en un proyecto, en el inicio del proyecto relacionado con los tranvías de Barcelona, con la empresa internacional que se llama Erso Transport. Y después no sabía dónde quería hacer mi tesis, porque solo sabía que quería hacer algo práctico, más práctico, porque el máster es algo más en la investigación. Y cuando me ofrecieron hacerlo en Girona otra vez, siguiendo trabajando en el mismo proyecto, lo acepté sin pensarlo 2 veces, porque me ha gustado la ciudad. A todos nosotros, a los estudiantes de mi máster, nos han gustado los profesores, porque la calidad de enseñanza era muy buena, la calidad era perfecta, y es que lo que nos gustó es la pasión con la que nos transmitían los conocimientos, su
también sus personalidades, es que las relaciones que teníamos eran muy cercanas y era muy fácil trabajar y muy interesante. Por eso, bueno, hice mi tesis y después me ofrecieron, después de la defensa, me ofrecieron hacer el doctorado en el mismo tema, con la misma empresa, pero al final no pudimos hacer el proyecto porque la empresa dijo que no, había unos cambios. Y al final decidí cambiar el proyecto y trabajar en este nuevo. Cambié el proyecto totalmente, de hecho, pero está en el mismo caso, digamos. Y he preparado unos pros y contras, los aspectos positivos y negativos de mi estancia aquí. Primero que tengo que decir que quizás teníamos muchísima suerte de tener muy buenos profesores con las cualidades pedagógicas muy buenas, pero quiero decir que según muchos de mis amigos de aquí, ellos no tenían tanta suerte y con muchos profesores tenían problemas y la única problema, la problema más popular es que no les faltan las calidades pedagógicas, que son muy buenos profesionales, son muy buenos investigadores quizás, pero no pueden transmitir los conocimientos de una manera buena, no pueden interesar a los estudiantes. De otra parte, de los estudios. Ahora haciendo el doctorado tengo ciertas libertades, de hecho puedo gestionar mi trabajo como quiero. Y esto me gusta porque puedo decir que soy bastante organizado, pero puede ser que no es muy bueno para todos, es el defecto ecológico, ¿no? Que puede ser que otras personas no son tan organizadas y quizás a ellos les costará más organizar su trabajo y hacerlo sin control. También lo que me falta quizás es las clases compulsorias, ¿no? Obligatorias, que sé que en muchas universidades, por ejemplo en los Estados Unidos, los estudiantes tienen que tomar, pero aquí no, y es que no tengo que hacer nada, solo puedo hacer si lo quiero, y normalmente no quiero. Además, quizás mucho se habla de la burocracia que hay en las universidades. Quiero decir que no tengo que hacer tantos papeles, pero lo que falta, el problema más importante, es el problema de los diplomas. Que hace 3 años ya que hice mi máster y pues es la única universidad porque del consorcio hemos recibido los diplomas teníamos que recibir los diplomas de 3 universidades más una en general global, sí, pero la única universidad de la que no tengo el diploma es de la Universidad de Girona y quizás no es que no espero obtenerlo en el futuro más cercano. Y el problema de los estudiantes extranjeros, que quizás es de todos, es la extranjería, los asuntos de la extranjería. En general, los agentes, la gente que trabaja en las oficinas de extranjería en Girona, en Barcelona, quizás es muy, muy amable, muy buena, quiere ayudar, pero las leyes son bastante incómodas y tengo que renovar mi NIE, el número de identificación extranjero, cada año. Pero esto no es un problema, pero el problema es que llevo cada vez casi 7 meses sin tener ningún tipo de visado. Es que el proceso dura más de 7 meses y es terrible. Y en otros países, por ejemplo, como Estados Unidos o Inglaterra, es bastante fácil, si eres estudiante, conseguir un visado para todo el periodo de estancia en el país, sea 5 años.
te lo darán, pero aquí no, es imposible. Y otra cosa que he notado, cuando llegamos a la universidad en un grupo internacional y todos los estudios en inglés y casi nadie, excepto las personas de la Sudamérica o de España, no sabía hablar español o catalán, la web de la universidad, todo el material era en catalán. Y las traducciones no funcionaron. Y por ahora lo que sé es que todavía no funciona. Y para mucha gente de los Erasmus, de la gente de los estudiantes internacionales, es un problema bastante grande, pero bueno, se puede solucionar con el paso de los años aprendiendo el idioma, pero podría ser un poco más fácil. Bueno, en total tengo una experiencia muy buena. Tengo una valoración de mi experiencia de estancia aquí muy buena, porque me gusta muchísimo la ciudad de Gerona. Es pequeña, es cómoda, es muy acogedor. Hay muchas cosas que hacer. También la universidad ofrece muchas posibilidades de practicar los deportes, de organizar organizar salidas a la naturaleza, porque hay muchísimas cosas, por ejemplo, con el mar, con el bosque también. Y bueno, me gusta la gente, me gusta el equipo del trabajo en el laboratorio del Coro. Somos como la familia, es muy cómodo y es muy interesante trabajar entre la gente. Pues ya está. Bueno, la gente de Girona no era un Constantín, pero hombre, realmente todo el diploma según que no depende de la universidad. Bé, d'altres instàncies, després se me va bé. Bé, gràcies, Basil, David Koch, un fer més. Ah, bon dia, això. Te presento molt bé, te presento molt brevement. Bé, en David és economista de formació a la Universitat Pompeu Fabra. Va fer una estada a l'Escola Nacional d'Estadística d'Administració Econòmica a França. I des de fa més o menys un any està treballant com a ajudant de recerca en diferents projectes de la Facultat de Comunicació i del Centre per la Qualitat i la Innovació Docent de la Universitat Pompeu Fabra. Té treballs i està interessat en temes relacionats amb expectatives dels estudiants a l'ingrés a la universitat i tot el procés de satisfacció dels graduats quan acaben així l'entrada i la sortida. Té la paraula. Bueno, hablaré en castellano, según me has dicho. Primero de todo, quería dar las gracias por poder estar aquí, por esta presentación tan calurosa. La historia que os contaré es un poco diferente a la que os ha contado Constantín. Bueno, yo solo tengo 21 años para empezar, así que me siento un poco incómodo aquí, pero bueno. Bueno, siento siempre que me llamo Basil David Koch, nací en Ucrania, pero desde hace 8 años vivo en España con mi familia. Estudié bachillerato y la ESO en un colegio público en Navarra, en Estella. Después de cursar la vía científico-técnica, quería hacer una ingeniería, una carrera de ciencias como matemáticas o física, pero bueno, al final acabé en la Pompeu. Pero no es tan malo, he hecho. Estoy, la verdad, muy contento de haber estudiado en la Pompeu Fabra. El grado que estoy a punto de terminar, que bueno, de hecho ya lo he completado, los créditos, lo que digamos, es International Business Economics. Se trata de un grado muy parecido a ADEM, Administración de Dirección de Empresas, con tres diferencias principales, que son, en primer lugar, que el 100% de la docencia es en inglés. En segundo lugar, el intercambio tercer y o cuarto año es obligatorio. Y por último, las optativas que hacemos de tercer y cuarto tienen una clara proyección internacional. Bueno, ¿y por qué elegí mi carrera? En primer lugar, era
por Valencia, porque bueno, yo venía del bachiller científico y me gustaban bastante las matemáticas, el rigor, el poder que tenía, y se me daban bien además. Pero según esto, pues tenía que haber ido a la ingeniería, pero el miedo que me daba las ciencias exactas, o el perfil sobre todo que había, es que yo me considero, bueno, como una persona bastante sociable, que le gusta trabajar en equipo, interactuar con otra gente, y la carrera de economía más o menos me ofrecía las dos cosas. Pero bueno, esto no fue la razón principal por lo que elegí mi carrera. La carrera yo la elegí, como la mayoría de la gente en mi clase, por el reto que representaba. Porque, bueno, he tenido la mala suerte de estudiar el primer grado 100% en inglés en España, que tiene su dificultad, no tanto a nivel de contenidos, porque la gente tiene una nota de corte muy alta, pero sí el hecho de estudiar en un idioma extranjero, bueno, que para mí es el tercero ya. Al mismo tiempo me gustó la Pompeu. ¿Por qué me gustó la Pompeu? Pues a pesar de lo que piensa mucha gente, la Pompeu, pues fuera de Cataluña no lo conoce mucha gente. O sea, fuera del ámbito académico no se conoce. Se conoce en otras universidades. Yo lo conocí a través de los rankings. Uno lee el ranking del mundo y dice, la Pompeu, voy a ver la página web de que la universidad y qué es. En cambio, por desgracia, los rankings no influyen en la decisión de estudiar en la universidad o no. A uno no le importa. Si mientras la universidad está bien clasificada, está bien, pero no es determinante. Para mí determinante fue pues ir a Barcelona, ver la universidad, las instalaciones y sobre todo la información que daba. La Pompeu, pues según descubrí, era bastante famoso por su nota de corte elevada y eso tiene dos efectos, por lo menos en mi caso tuvo dos efectos muy importantes y creo que es el caso de la mayoría de la gente en mi clase. El primero es amortizar la nota de bachillerato, porque a mí no me hace ninguna gracia tener matrícula de honor y entrar a una carrera donde piden un 7, porque digo, ¿para qué me he esforzado tanto? Si podría haber hecho mucho menos si haber entrado en la misma carrera. Es que no, todo el mundo pero la gente llora. Y el segundo lugar es poder estar con gente igual. ¿Qué pasa? Es que la gente que tiene buenas notas, bueno, pues se siente un poco a veces presionada, raro, ¿no? Uno es el empollón o el que... Es difícil realmente, es la presión social en España, pues el que es listo no se le incentiva, ¿no? En general. En cambio, el hecho de entrar en un ambiente donde la gente es igual a uno, pues le hace sentir mejor a esa persona. Entonces, bueno, empecé a hacer la carrera. Las expectativas laborales, pues yo creo que soy una persona bastante enfocada en el mundo profesional, pero es que uno cuando entra en la carrera es que no sabe de qué va a trabajar. Uno al entrar, por ejemplo, en economía sabe dónde podría acabar trabajando, yo qué sé, los bancos, en mi caso de mi carrera multinacionales, pero no tienen ni idea de qué es lo que va a hacer, ¿no? La verdad es que uno no espera un sueldo desorbitante, porque ya la gente aquí avisa, ¿no? El fenómeno de juristas. Pero sí lo que uno espera es tener algo de responsabilidad, posibilidades de aprendizaje, promoción, espera no ser el becario que lleva los cafés, ¿no? En cambio, pues mi experiencia de... Bueno, no es mi experiencia, porque trabajo en la Pompeu, ¿no? Pero la experiencia de la mayoría de los compañeros de clase es que aquí no se escapa nada. Da igual, aunque tenga uno una media de más de 8 en la carrera matriculando de bachillerato, a todo el mundo pues tiene que pasar por ese filtro de becario explotado, con un sueldo mísero y luego con suerte un trabajo fijo. Bueno, desde mi perspectiva esa es la realidad. Hay algunas excepciones, esta es la mía. Yo desde mayo hasta diciembre empecé a trabajar como becario de investigación, 15 horas a la semana. Bueno, también una cosa, bueno, mi perfil es un poco diferente porque yo completaba la carrera en 3 años, un trimestre, hacía más asignaturas de las que se debían, y desde enero ahora trabajo jornada completa en la Facultad de Comunicaciones de CUIC, el Centro por la Calidad de Innovación Docente. En principio, que tengo bastante buena experiencia, soy segundo de mi promoción y experiencia investigadora, tenía un camino muy enfocado hacia el mundo de la investigación, el mundo de la docencia y no hacer un doctorado. Bueno, no es mentira, he estado aceptado en varios programas de doctorado. En cambio, me di cuenta de que ahora mismo, por lo menos, no, para mí no era la decisión más apropiada para mi futuro. Un doctorado es una cosa muy dura, tanto a nivel personal como a nivel intelectual. Y aquello,
como un problema, porque digamos, es de esperar que sea difícil a nivel intelectual, ¿no? Porque un doctorado pues no se van a hacer sumas de estas, uno debe desafiar lo que es su mente, estudiar bien un área. En cambio, sí que es difícil a nivel personal, por ejemplo, por razones económicas. O sea, excepto algunas áreas técnicas tecnología en general, los demás estudiantes de doctorado, excepto los más brillantes de Harvard y MIT y estos lugares, es que han de mendigar de becas. Y además estas becas no son desorbitantes. Pero bueno, uno si realmente quiere entrar en doctorado es que ama de verdad la ciencia, y yo estaba dispuesto a superarlo. Pero sí, estaba loco, ¿no? Decía mi madre. Pero luego pues estaba haciendo un proceso de selección que en realidad es el año que viene, en septiembre, donde voy a empezar a trabajar en una empresa de consultoría estratégica en Madrid. El caso es que me di cuenta del alto coste de oportunidad que supone estudiar un doctorado para una persona. Bueno, en mi caso eran 5 años, pero aparte de la remuneración, que es que, bueno, ya lo dejamos aparte, a la hora de premiar el esfuerzo, realidad es que el sistema académico tal como está organizado, no es que solo en España, a nivel casi europeo y mundial, es súper inflexible. Es decir, no se le incentiva al que es bueno o el que puede ir más rápido que los demás. O sea, un doctorado son tantos años y uno no puede hacerlo ni más rápido ni más lento. Sobre todo más rápido. Porque no se le permite escalar a las personas. Y en realidad una persona, uno que empieza a estudiar un doctorado, bueno, por lo menos en economía es que hasta los 30 años uno no vive. Bueno, vive en la biblioteca. Y otra cosa que me he dado cuenta, bueno, que, y eso sí que es, bueno, yo lo considero muy cierto, y no es que hable particularmente de ninguna facultad, ni de mi universidad, sino del sistema en general, yo he visto que en realidad los contactos, las influencias, juegan un papel mucho más relevante que el mérito de uno. O sea, uno puede ser muy bueno, no sé cuántos, pero es que sus publicaciones lo den porque su supervisor de tesis, no sé cuántos. Y funciona así, en muchísimos casos. No se puede generalizar, evidentemente, pero a veces pues los promedios pues son estos. Y más o menos esta ha sido mi experiencia, que el mundo privado, en mi caso, yo lo he visto que me podría permitir, en primer lugar, desarrollarme más, no solo a nivel intelectual, sino también a nivel personal. Y lo segundo, en el caso, no es que yo lo diga, en el caso de que yo sea bueno, creo que me permitirá crecer más rápido de que en el mundo académico. Bueno, siento haber sido un poco pesimista, pero esta ha sido mi experiencia. Gracias. De temps, o sigui que tenim una estona per fer les intervencions de tots vosaltres. Agrair a les persones de la taula perquè han estat unes exposicions m'han semblat molt interessants i molt agradables, i per tant us obrim un torn d'intervencions si us sembla. Qui s'anima, qui vol començar? Sé que vol veure si les persones que vulguin fer alguna... Sí, tenim una persona, alguna persona més, per després fer una. Dos persones, més persones que volen intervenir. Tres. Comencem amb aquestes tres paraules, sisplau. Adelant, sisplau. Hola, soc de la Universitat de Girona, estudiant també, com el company. Crec que són els tres únics estudiants en aquest simposi. Bé, m'he fixat en les taules que ha explicat la Marina de l'augment de beques MEC a l'any 2012. És del pressupost quan ja hi havia l'augment de taxes? Quan ja s'havia fet l'augment de taxes? Significa que va incrementar del 26,1 al 33,6 ja aplicat en l'augment de taxes. Les beques. O sigui, l'increment no és gaire. No sé si m'explico. L'any 2011 les beques MEC es van donar el 26,1% i el 2012 el 33,6%. Això significa... Exacte. 2012-2013 és amb l'augment de... Sí. Per tant, si ens posem a veure amb les matrícules del... amb el que venien les matrícules l'any 2011, un 26,1%... Bueno, o sigui, el que trobo greu és el 33,6%,
que la diferència entre el 26,1 i el 33,6 és super poca, comptant que les matrícules s'han augmentat moltíssim. Sí, sí. I després l'altre és, no sé si s'ha contemplat en algun moment el fet de, sobretot amb els estudiants, que decideixen matricular-se a la universitat, potser en comptes de 18 anys, en 20, perquè han de treballar per pagar-se la matrícula, no sé si s'ha contemplat també el fet de que les beques es cobren al març. Sí, com ja he comentat, aquest era una de les coses que estàvem comportant condicions molt dures als estudiants. A més, les notícies que han sortit en les últimes setmanes ensenyen moltíssima morositat. I a més, hi ha una dificultat afegida. Aquí teniu beques que encara no estan resoltes. O sigui, amb la base de dades que us estic dient, jo hem extret les que ja estan atorgades, però n'hi havia un alt percentatge que estan encara per donar, i moltes d'elles encara s'han donat fa poc o no es donaran fins més tard. I evidentment això pot comportar que aquesta composició social, aquest fet de que famílies desafavorides no vagin a la universitat, encara s'incentivi més l'any vinent, quan aquests que han d'entrar aquest any ja saben quina és la situació, que la beca no els hi vindrà al setembre o al desembre, sinó que els hi pugui venir al maig o al juny de l'any vinent. I encara hi ha una altra qüestió afegida, que és que tot això ha vingut de cop, i molts estudiants estaven fent primer o segon de batxillerat, i un cop ja hi ets, moltes famílies fan l'esforç, perquè si després del batxillerat, quedar-se amb el batxillerat segur que té poca repercussió, i moltes famílies igualment faran l'entrada a la universitat. És molt possible que tot això es vegi clarament en un parell d'anys. Quan els estudiants que estan fent l'ESO hagin de decidir cicle formatiu o batxillerat universitat, aquí hi hagi més canvi. Afegeixo per dir-vos que el grup de recerca, el GRET, està a punt d'engegar un projecte amb panel, o sigui, per anar veient la seqüencialitat en tots els anys, d'estudiants des dels 16 fins als 24 anys. I és aquí on podrem veure la decisió prèvia, perquè jo el que us estic ensenyant són dades d'accés, per tant, els que hi són. El que no sabrem és els que han de decidir-ho, que és el que decideixen, si entrar, no entrar, fer cicle formatiu, deixar d'estudiar, etcètera, etcètera. I per tant, en aquest sentit, són necessàries dades en panel, per veure totes les decisions en cada trencall. I aquestes dades les tindrem en un parell o tres d'anys. El que passa amb les dades que van sempre una mica més tard que la realitat. Només afegir un aspecte d'aquestes dades, que no sé si contemples la modificació de la convocatòria de beques que va haver-hi amb el canvi de govern estatal. No sé si has contemplat això, perquè clar, el canvi serà absolutament dràstic, crec jo, perquè l'enduriment dels requisits de les beques es produeix, és a dir, aquestes dades poden ser amb les convocatòries anteriors, es produeix un increment i a més un canvi de model, no? Passem de beques compensatòries a la beca salari. No sé si aquestes dades corresponen a això. Jo crec que potser aquí no estan contemplades les dades a posteriori de la modificació real que hi ha hagut en la convocatòria última 2012-2013 amb el canvi de govern actual. No ho sé. Aquestes són dades... És que jo m'he quedat així amb el dubte. Agafeu-les amb pinces, aquestes dades, sí. Perquè són dades de quan els estudiants accedeixen a la universitat, si tenen algun tipus de beca o no, o han demanat la beca o estan en procés de beca. D'acord? Llavors, tot just es perfila que hi ha hagut un augment, encara que no és suficient. Aquest any, a més, s'afegeix que tot ha anat molt més tard per qüestions de tràmits. Sí, sí. Bueno, lo de la qüestió de tràmits ha estat sempre així. No? Des que es fa un creuament amb l'Agència Estatal d'Administració Tributària, això ha produït un endarreriment en la gestió de les beques, que és una mica, a mi no em sembla correcte, però això va passar des de fa bastants anys. Però el tema estrany que jo el que crec que serà molt interessant és veure, analitzar a partir d'ara què passa amb l'adjudicació de les beques generals. Perquè ara sí que segurament molta gent sortirà del sistema per l'enduriment tan dràstic que hi ha hagut dels requisits i de les condicions per accedir a una beca. Només un apunt. Tenim feina a fer. Sí, molta feina. Gràcies. Tenim segona intervenció, sisplau. Sí. Hola, sóc la Dolors Márquez, aquí de la Universitat Autònoma de Barcelona. A veure, jo una mica, era un comentari, a mi em sembla molt interessant això que apuntàveu de les vies lentes,
penso que era una opció que des del Real Decret donava, no? De cara justament a donar resposta al tema dels estudiants que treballen i que han de compaginar treball i estudi. El que passa és que això en general, parlo per l'experiència a la UAB, doncs, com bé deies, és un tema que és una política específica d'un centre, no crec que siguin polítiques generals, perquè l'afectació que té això depèn molt de les titulacions, i per tant hi ha titulacions on realment sí que hi ha un percentatge molt elevat d'estudiants que compaginen feina amb estudis i d'altres no, però una mica el que he vist en aquests anys des de que es va implementar Bolonya és que realment això ha quedat com un tràmit molt burocràtic, no? L'estudiant en el moment de la matrícula demana si vol acollir-se a la via lenta, però des dels centres no s'estan posant en marxa iniciatives per afavorir o per tenir en compte ajuda a l'estudiant, no? És a dir, jo no crec que es tracti tant de dissenyar una via lenta, és a dir, un itinerari especial, quan dic de dissenyar en el sentit que sigui un grup a banda, però sí que ha d'haver un assessorament, perquè quan l'estudiant tria unes determinades assignatures, perquè no les fa totes, doncs tingui una coherència, no? Aquesta tria que fa, no? Llavors això des dels centres jo crec que és una cosa que no s'està fent molt, no? I que ajudaria. Llavors no sé, una mica, com penseu que això podria ajudar-nos els centres a implementar-ho, no? O com ho veieu, una mica la vostra opinió al respecte. Gràcies. Sí. Potser fem primer les tres intervencions. Sí. Bé, bon dia. Jo sóc Pere Soler, sóc professor de la Universitat de Girona i abans de res volia felicitar les quatre intervencions de la taula perquè em sembla que cada una des d'òptiques diferents han estat molt suggeridores, cada una amb aspectes i matisos diferents. Evidentment no em referia a les quatre perquè tampoc es tracta d'això, però sí que volia plantejar dues qüestions que m'ha suscitat una mica les intervencions que hi ha hagut. I les dues van molt orientades a partir de la intervenció del professor Arino, però tenen segurament, poden tenir resposta si volen la resta de ponents de la taula, perquè penso que també podrien dir alguna cosa. La primera qüestió té a veure, i és molt concreta, té a veure amb el tema de les beques que deien ara. Jo mentre sentia la intervenció del professor Arino pensava també moltes de les beques, sobretot les del 2012, s'han donat, el càlcul deu haver fet a partir de les beques que han sol·licitat, com ara explicava, però en aquests moments encara hi ha beques que no s'han resolt, i estudiants que estan plegant, a Girona jo em sé de casos d'estudiants que han deixat algun màster, perquè quan han sabut al cap d'un temps el que havien de pagar per matrícules, que l'any anterior es havien matriculat pensant-se que com sempre si era una segona matrícula de la mateixa assignatura hi havia un petit increment, i resulta que aquest increment ara és un 100%. 8 crèdits poden suposar 980 euros de matrícula. 980, el que abans volia fer una diplomatura quasi bé. Un any, 60 crèdits, clar. Vull dir que la proporció es multiplica per unes xifres, si pensem en la realitat amb la que viuen els estudiants, astronòmiques. En cap cas, penso, i això també m'agradaria saber què en penseu, que les beques actuals, el sistema que tenim muntat de beques de l'Estat espanyol, resolgui aquest problema si ho comparem amb la situació de partida. I aquí m'agradaria fer una reflexió que m'agradaria saber què en pensa el professor Arino. Les beques que en el cas català s'han plantejat porten el nom gens anecdòtic de beques d'equitat. M'agradaria saber si realment creu que aquesta paraula està ajustada als termes. Ho dic perquè amb el tema del llenguatge jo m'estic adonant que hi ha tot com un muntatge, no me l'interpreteu, amb els temes de la qualitat, de l'excel·lència, de l'equitat, que es va apoderar en el sistema universitari, com si tot això, pel fet de parlar-ne molt, ja estigués resolt. La realitat que jo he vist és que de qualitat cada vegada menys, d'excel·lència cada vegada la veig anys llum, i el tema de l'equitat no sé on està. Però això sí, els documents, les declaracions, les propostes, els discursos, n'estan farcits. Tinc la sensació que el que estem fent és desvirtuar del sentit real que tenen els bons termes. I això és una funció que qui hauria de vetllar justament és la universitat. Perquè si hi ha alguns pertoca, jo crec ser justos amb allò que expliquem i fem. I en canvi tinc la sensació que el mateix sistema és còmplice d'una trampa que ens porta a fer un mal ús del terme. M'agradaria saber, perquè ja ha fet referència als conceptes, com l'interpreta. I la segona idea va en la mateixa línia. La segona idea va amb el tema de l'efecte maduració.
si no he pres nota malament jo, ell deia un sistema educatiu amb capacitat per incidir en el món del treball genera més desigualtat i menys cohesió. És molt seriós això. Ho dic perquè jo també havia notat, tot i que no he intervingut en la primera sessió d'avui al matí, que tenia la percepció de que tot el discurs l'estàvem fent, fixeu-vos que el títol ara d'aquest grup és Nous estudiants de la universitat, l'estàvem fent com si donéssim per suposat tots que la funció de la universitat amb els nous estudiants que vindran al segle XXI ha de ser fer-los adaptar i encaixar, encara que sigui apretant fort, en el mercat de treball. I això sembla que es dona per suposat, i jo de veritat que no ho tinc gens clar. No dic que hagi de fer el contrari, només faltaria que ningú me l'interpreti, eh? No dic això. Però no dic que això hagi de ser ni la primera ni la funció més important de la universitat. Almenys no hauria estat així en els 20 segles que ens precedeixen, com a mínim. No sé si hem de fer un canvi sense discutir massa aquest tema. No sé si hem de fer un canvi sense discutir massa. En tot cas, ho poso sobre la taula perquè l'efecte de maduració a mi em fa pensar moltes coses. I m'agradaria saber exactament si el que jo estic intuint que hi ha darrere té alguna cosa a veure amb el que no ha dit però que deu pensar el professor Arinyo. A veure realment què vol dir això, no? Si realment el tema aquest de l'adaptació al mercat de treball o si la funció de la universitat està simplement en oferir, com sabem ara, les titulacions, les podem implantar o no implantar, ens les acrediten, si són capaços de justificar, encara que sigui fent miracles, d'aquella titulació hi haurà un número important d'estudiants que es col·locaran. I si no es col·loquen, doncs tanquem titulació i en busquem una altra. En un escenari en què no hi hagi col·locació podem tancar moltes titulacions, no? I probablement es podem carregar disciplines i àrees de coneixement com aquell que no passa absolutament res, no? Jo crec que això és preocupant, si més no, no? D'altra banda, ja no poso a debat, perquè no és enlloc, si la funció de la universitat està únicament en formar treballadors en el sentit literal de la paraula. Però això ja ho deixo per un altre debat posterior. Només fer un petit matís amb això. Tinc clar que la funció de la universitat, el model que ens imposen, és competitiu al 100%, i per això estem dient el que estem dient, que no vol dir el mateix que sigui competent. Són dues coses molt diferents, i el sistema és competitiu. Competent, a vegades, no ho tinc massa clar. Gràcies. Gràcies. A veure, tenim una paraula més demanada. Hi ha alguna paraula més? Perquè si no, potser una altra, dues paraules. Potser sembla que contestem ara les tres primeres i després donem aquestes dues, i si hi hagués alguna més, controlem el temps ben bé, però doncs, la taula de qui vol. Bé, comença per la pregunta que te plantejaves sobre les vies lentes o el que jo també parlé, els règims de dedicació, no? I crec que aquesta és la qüestió, perquè les vies lentes en tot cas serien les respostes a la diversitat de règims de dedicació. Que he defensat Bolonia i m'ha costat molt com a vicerrector que s'ocupava precisament de convergència europea en els anys des del 2002 fins al 2008, he patit molt perquè estava tota la oposició dels estudiants que en este campus també l'heu viscut d'una manera molt, molt dura, però tinc que dir que Bolonia tal com l'hem implantat és un fraude. Tal com l'hem implantat és un fraude. Sí, crec que hi ha que dir-ho així. Per a mi no tenien ninguna raó els anti-Bolonia i continuo dient-lo. Però el que nosaltres hem fet li s'ha donat la raó. I per què? Perquè efectivament hi havia que convergir en l'arquitectura de titulacions i hem divergit. Quan ho teníem molt fàcil per a convergir, hem divergit. I segona, si hi havia que donar una resposta important era als estudiants i a la diversitat dels estudiants. I justament a aquesta diversitat dels estudiants que volen compatibilitzar treball i estudi. Perquè aquesta és la realitat més patent en Estats Units, en Anglaterra o en França, i creixent en Espanya. O almenys era en el moment que hi havia treball. Ara la cosa doncs, pot canviar perquè efectivament no hi ha treball i estem en una altra situació. Però en el moment que hi havia treball, la realitat que es demostrava tant dels estudis, les dades administratives que tenim les universitats, com les enquestes, és que hi havia cada vegada més gent que volia compatibilitzar els estudis i el treball. I aquest és un fenomen general. Clar, si un estudia la Universitat de Harvard, diu no, clar, la Universitat de Harvard no, però als Estats Units hi ha 3.000 universitats. I si un veu com funciona el sistema universitari dels Estats Units,
trobarà que més del 50% dels estudiants seguissin vies lentes. Més del 50%. Per tant, el sistema ha de fer polítiques per la gent que segueix vies lentes. Clar, tu deies, bueno, és que això se tindria que resoldre a nivell de centre. No, el que constatem és que no hi ha política. Els centres han de trobar les mesures concretes per a cada cas, perquè a més, efectivament, cada titulació, com també deia Marina, cada rama, cada té especificitats pròpies i, des de luego, en medicina no serà fàcil trobar gent que vulgui seguir una via lenta. Serà una persona o dos, no? Perquè la inversió, com també deia Basili, que se fa en medicina, fa que la gent ho tracti de fer a temps complet. Però en moltíssimes altres carreres no. I per què no hem de facilitar això d'una manera normal? Pues perquè no tenim capacitat per a gestionar la complexitat. És a dir, que jo, una de les coses que sempre m'he preguntat és per què els horaris, que és algo extraordinàriament complex d'un centre, organitza un professor que no té ni punyetera idea d'organització. Quan hi ha experts en organització, veritat? Quan hi ha experts en organització, ah, doncs pues este que ha entrat i que era este vicedegà o vicedegana que tenia voluntat de passar-se-les molt difícils i molt dures a organitzar els horaris. Organitzar els horaris és organitzar la complexitat. I clar, la complexitat requereix també instruments, no ser més listo o més, sinó instruments que té capacitat per organitzar la complexitat. Doncs, organitzar vies diferents és organitzar la complexitat. I com organitzar la complexitat és algo que no sabem fer, hem produït l'efecte contrari, que és la presencialitat obligada. I, per tant, és un fraude. I crec que no hi ha una altra manera de dir-lo, no se m'ocorreix una altra manera de dir-lo. La qüestió que planteja és de respondre un poquet a totes les qüestions. No? També el sistema de beques és un altre fraude. El sistema de beques en Espanya, el Ministeri anterior, en el qual estava Àngels, crea un observatori de beques en el qual pues, participava Miquel, jo també vaig tenir la sort de participar, realment va ser un honor de participar en aquell observatori de beques, que se va dedicar en primer lloc a estudiar tota la tipologia de beques existents en el sistema universitari espanyol, que la tipologia és una cosa, en fi, no sé si el nostre amic Ernest ha aconseguit comprendre-la, però jo vos dic que jo no l'he comprès. Ara, el que sí que comprensa és una cosa, i el que sí que se va comprendre en l'observatori era una cosa, que les beques eren extraordinàriament insuficients per a poder generar condicions d'igualtat. Eren extraordinàriament insuficients. I, per tant, se va fer una aposta decidida en els dos últims anys per a incrementar el número de beques, que crec que és el que reflexa ahir. Crec que és el que se reflexa ahir. I que immediatament el senyor Albert talla i després diré, i a més retallem. No solo retallem, sinó retallem. Per tant, en el sistema de beques en Espanya estem a anys llum de lo que és qualsevol sistema de beques dels països del nostre entorn. Són beques com a complements econòmics, però no són beques per a que una persona puga viure emancipada, dedicada a temps complet a estudiar. Això és la beca salari, i que això és el que sabem que funciona en molts països. No, per tant, en el sistema de beques pues estem anant molt, molt cap a darrere. La qüestió de l'efecte de maduració no és ni del govern actual ni del govern anterior. L'efecte de maduració és un efecte propi de tots els sistemes educatius madurs. Jo no vaig ara explicar què és per a mi un sistema educatiu madur, quantes coses, quantes dimensions i elements comporta, però sense dubte és un efecte imprevist e indesitjable. És a dir, imprevist, no estava previst, perquè en la il·lustració, que és el que es deia? La educació era libres. La educació resolverà tots els problemes. Víctor Hugo dice, en el futur totes les revolucions se haran en el món educatiu, a través de la educació, ¿verdad? I todavía, encara, diguem aquestes coses quan són absolutament falses. Jo estic d'acord amb Simmel, recorde 1909, quan Simmel diu, la pitjor de les desigualtats és la desigualtat educativa. Perquè desigualtat en la propietat de la terra, en una revolució se pot repartir la terra. Desigualtat en la propietat del capital, en impostos, etc, etc, se pot repartir el capital. Però i com se distribuís
el capital educatiu incorporat per les persones. Doncs els sistemes educatius madurs generen moltes vies de desigualtat. La primera, privat i públic. Primera via de desigualtat. Concertat, privat, públic i tot el que vulgueu. La segona, a través de les rames. La tercera, a través de, com hem vist, la incidència de les condicions socioeconòmiques que fan que molts xics i xiques que tindrien moltíssimes potencialitats en un altre sistema educatiu prosperaren i aquí fracassen. Perquè el sistema educatiu és un sistema més d'un espai de control, de repressió, etc., etc., que un sistema que potencie la maduració de les persones. Quan jo estudiava, jo sabia que en el sistema educatiu sempre trobaria algo millor que en ma casa. A casa jo era fill d'una família de llauradors que no tenien terra suficient per a viure de la terra. Per tant, jo en el sistema educatiu sempre trobaria algo millor que en ma casa. Passa això per a xiques en l'actualitat? No passa això. Per tant, si el sistema educatiu no pot oferir algo millor que el que tenen en sa casa o que el que tenen en el carrer, d'entrada ja el sistema educatiu ha fracassat. I en aquest sentit, el sistema educatiu produeix el fracàs. El fracàs no és de Juanito o Menganita. Això és el que fa la ideologia liberal. La ideologia liberal atribueix el fracàs a problemes dels individus. Veritat? Però si va i resulta que tots els sistemes educatius del nostre entorn tenen un fracàs del 20%, aquest és un fracàs sistèmic. No és un fracàs dels individus. Els individus varien en cada país i en cada escola, però el fracàs és sistèmic. Per tant, els sistemes educatius madurs generen fracàs sistèmic. I aquesta és la qüestió que hi ha que abordar. Alguna intervenció més per part de la mesa? Sí. Parlem el temps una mica perquè tenim dues paraules demanades perquè hi hagi temps. Sí, aniré ràpid. Només una esmena amb el tema de les vies lentes i una altra amb el tema de beques. Vies lentes és l'esment que he fet abans respecte a que hem vist que estudiants que venien en situacions més complexes de vida, el que els passa és que com que volen reduir el risc, el que no volen és fer una via lenta, perquè això els augmenta el temps que han d'estar a la universitat i per tant no poder treballar i finalment obtenir el que no tenen de tenir un títol. Llavors sempre hi ha aquesta dicotomia entre el que haurien de fer segurament des d'un punt de vista institucional és demanar una via lenta, però no ho volen fer perquè això els allarga els anys de carrera. També és important tenir en compte la situació de cada una de les titulacions, és evident, i el que vam veure fet aquesta anàlisi també amb professorat és que sovint no hi ha una política institucional sobre què fem les vies lentes, llavors acaba sent la decisió de cada un dels professors, que han de decidir si realment fan que l'estudiant arribi al 80% i signi cada dia que ve a classe, o si no, si dona facilitats, i per tant és important que institucionalment, però no a nivell d'universitat, perquè cada titulació és diferent, sinó a nivell de titulació o de facultat es decideixi quina és la bona manera d'implementar el tema de les vies lentes. I en relació a les beques, el que teniu aquí és un lleuger augment. Jo no volia dir de cap de les maneres que això és equitatiu ni que és positiu, simplement que hi ha hagut, ja ho he dit abans, també un augment molt fort de la demanda, precisament per aquest augment de les taxes i que s'ha vist un cert augment en el fet d'atorgar les beques. I també tingueu en compte que en països on hi ha un alt percentatge de beques és, per exemple, Anglaterra i Estats Units. I en aquests països estan començant a veure les conseqüències negatives que comporten les beques salari, aquestes beques que al cap d'uns anys han de tornar als estudiants perquè molts d'ells s'han hipotecat i ara no poden tornar a aquest tipus de beques. Per exemple, sortia una notícia als Estats Units que hi havia estudiants que havien demandat a la universitat perquè en la propaganda de la universitat els deia que obtindrien una feina al tenir la titulació i havien acabat la titulació, no havien obtingut la feina. Sabeu que els Estats Units és un país on ja la demanda és corrent i havien guanyat la demanda.
Vull dir que també té efectes perversos aquest tipus de beques. Perdona, és que aquest tema és un tema molt important, però hi ha dues paraules, molt greu perquè si no ens passem de l'hora. Marina, disculpa que intervingui una altra vegada aquí, però és que conec aquest cas que dius, però això són préstecs, és a dir, és com el préstec, que també tenim aquí aquest model, va, que després es retorna. Sí, sí, em referia a això. Perdona que faci aquesta puntualització, però és que la beca salari en Espanya no és això, eh? La beca salari és un model de beca, que abans era la beca compensatòria per les famílies més desafavorides, i la beca salari és el model que es fa, doncs, com ha dit Antonia Ariño, per compensar la dedicació en l'Espai Europeu d'Educació Superior. Però no cal retornar-ho. Beca presta, com volia dir. Sí, vale, gràcies per l'aclariment. Sí, sisplau, una intervenció i després Begoña Rosalena. Seré molt breu, també. Respecte al tema de les beques, insistim. Patrícia Oliver, Josep Rovira i Virgili. Nosaltres hem fet un petit estudi sobre l'impacte que pot tenir sobre els estudiants que demanen beca l'increment del rendiment acadèmic que es demana. Com sabeu, en el 2012-13 hi ha hagut un increment respecte al rendiment acadèmic i en el 13-14 hi haurà un increment encara més gran. Per tant, hem intentat mesurar, fent una perspectiva amb els resultats acadèmics actuals, quin impacte tindria això amb els estudiants. No? Només una dada així que ara mateix recordo, en el cas dels estudiants de nou accés, que han passat de 5, en el 12-13, 5 i mig és el requisit de nota d'accés per poder accedir beques, i en el 13-14 serà 6 i mig, això implica passar de 5 i mig a 5 i mig deixa fora el 37% dels estudiants i de 5 a 5 i mig a un altre 11 o 12%. Per tant, al final, deixar la nota per accedir a beca amb 6 i mig implica que aproximadament el 50%, en el nostre cas, dels estudiants que accedeixen al primer curs, queden exclosos de la possibilitat de demanar beca. Suposant que el rendiment acadèmic estigui uniformement distribuït entre les classes socials, cosa que sabem que tampoc és certa, seria la meitat dels estudiants. Tenint en compte que això no és així, doncs segurament els afectats són, entre altres, els principals candidats a beca. No? I això aquí no està reflexat, suposo, encara, perquè és d'aquest curs, que són beques que s'estan concedint ara, per tant no poden estar reflexades, i les del curs que ve, impossible, però jo crec que si això ho mirem d'aquí 2 o 3 anys, segurament veurem l'impacte que ha tingut respecte a això, no? Tenint en compte, combinat amb l'increment de les taxes, realment les barreres d'accés augmentaran. No? I l'altra qüestió, que és així més general, una observació només, no? A mi m'interessa molt tot el que s'ha comentat sobre la universitat no només com una eina de formació de professionals qualificats i de recerca, etcètera, etcètera, sinó com una eina d'interacció social, com una eina d'intentar que la societat sigui més igualitària, més equitativa, més, no sé si utilitzo el terme més evident, però... I clar, això vol dir atendre una diversitat d'estudiants més gran amb problemàtiques diferents i poder donar una atenció més personalitzada, i això demanda recursos. Sabem que el moment actual no és precisament de més recursos, sinó al contrari, i sobretot si els poders públics no tenen clar aquesta funció social de la universitat, que no sé si és el moment tampoc que estigui gaire clar, doncs evidentment atendre aquesta diversitat és molt més gran. No? I jo crec que ara ens trobem, i jo estic en un centre d'atenció als estudiants, ens trobem, i amb la vicerectora, que tenim aquestes problemàtiques de dificultats de fer front a la matrícula, dificultats de tal, població joves immigrants ja, fills de famílies immigrants que estan accedent a la universitat, etc etc, i no tenim els mitjans ni els recursos per a fer front. D'acord, gràcies. L'última intervenció de tots els que estem aquí. De Begoña Ros. Sí. Després hem de ser puntuals després per arribar a la sessió de clausura que està a punt de començar per un minut. Doncs molt bé. No, per favor. A tu no pot dir que estiguis bé. Bueno, molt bé. Jo, una mica a partir del comentari de Ariño, una mica la crítica que ell feia a Bolonya, jo estic completament d'acord que hem confós la presencialitat obligatòria amb Bolonya. No? Però a mi em preocupa aquest tema, precisament també ja és una mica les dues exposicions, no ens equivoquem, és a dir, no ens equivoquem ara
perquè segurament precisament per la manca de treball o la manca de feina dels joves, aquestes, o sigui, aquesta, com aquestes discussions, les dades que hi ha ara, no sabem què passarà a nivell de quina és l'ocupació dels estudiants ara. Jo el que volia comentar és que no ens ho equivoquem, perquè jo crec que precisament hem fet una reforma sense mirar els estudiants, i els estudiants no és que tinguin problemes per estar full time, diríem, a la universitat perquè treballin, sinó perquè els han educat perquè no facin una única feina. És a dir, perquè no estiguin únicament, és a dir, una única activitat. I si penso una mica en l'educació que han rebut molts dels nens, no és anar únicament a l'escola, és anar a l'escola, l'educació física, fer teatre, fer no sé què. Llavors, aquest valor de no fer únicament una cosa, a vegades les confonem una mica perquè molts d'aquests estudiants que fa uns anys on hi havia feina, molts d'aquests estudiants accedien a la feina a feines molt, diguem, de 10-15 hores a la setmana per tenir una petita ajuda, però no feines substancials per poder independitzar-se, no? Que era un dels temes també. I llavors jo crec que és important que també tinguin una mica en compte això, és a dir, que l'exigència d'estar permanentment a la universitat i únicament a la universitat, fins a quin punt és una exigència desitjable pel propi sistema. Això, i després tenim una pregunta molt breu. El doctor Ariño, has comentat una mica també, o sigui, la meva pregunta és si l'efecte que en Mateo també es dona en la, crec que ho has dit una mica de passada, però no estic entrada, la formació continuada. Perquè crec que aquest és un tema també molt important. Molt breu, se dona en general en tots els recursos socials, diguem el tipus que siguen. És un efecte, si n'hi ha una llei de la sociologia, de veritat, este és un efecte, per tant, ja que és generar polítiques per a contrarrestar-lo, perquè és general. És general. I l'altra qüestió, també breument, que tu deies de els estudiants, clar, en l'estudi que nosaltres publicàvem, en l'ofici d'estudiar, ja dèiem que els estudiants en l'actualitat no consideren que estudiar és el seu ofici. Que això és una part de les coses que ells han de fer en la vida. Bé, gràcies a tots i a tots.